Avui porto aquest llibre, que no és un llibre nou, va sortir el 2011, però és un llibre molt interessant i jo fins ara no l'havia llegit. Es diu Primavera, estiu, etc. i és de la Marta Rojals i està publicat per La Magrana. La novel·la està escrita en primera persona des de la veu de l'Èlia, una dona d'uns 34 anys que acaba de retornar al seu poble, el poble on va néixer, com cada any, per Tots Sants. És un poble de la Ribera d'Ebre, del mateix lloc d'on és l'autora, i acaba de tornar per passar-hi uns dies com sempre, però a més ara ha tornat en un moment de crisi personal, perquè està passant per una situació sentimental delicada o dura, perquè la seva parella l'acaba de deixar, i perquè el despatx on treballa com a arquitecte està passant un dels seus moments més baixos per culpa de la situació econòmica del país. De manera que aquests dies li han de servir per recuperar una mica la calma perduda, per recuperar forces, per reordenar-se. Però el cas és que aquests dies estan en el poble, no només recupera molts records de la infantesa i els rellegeix, els reinterpreta a la llum de l'edat adulta, sinó que a més recupera el desig, i a més és un desig molt potent que va creixent a mesura que creix la novel·la, a mesura que avança la novel·la, recupera el desig sexual a través d'un antic company d'escola. La novel·la, a més, la protagonista, que és una dona que viu a Barcelona, però que és nascuda en aquest poble i que ja ha retornat cada any, sent que potser per l'edat que té ara se sent més a prop del que havia estat el seu passat, més a prop del poble, de la gent del poble, dels costums, de la vida de pagès. I tot això fa que tingui una certa reconciliació amb els seus orígens, amb la seva vida. És una novel·la molt fresca, molt divertida. La veritat és que la història no és una història humorística en absolut, és una història de crisi personal, però està explicada d'una manera molt divertida, molt ingeniosa. L'Èlia, quan parla, és una dona que constantment diu frases enginyoses i frases que tenen una forma peculiar de veure les coses. No és una dona, l'Èlia, que tingui una gran seguretat en ella mateixa o que sigui capaç d'emportar-se en la vida per davant. Més aviat sembla que la vida se l'emporta amb ella per davant. Però, en canvi, s'expressa amb contundència i amb molt humor. A més, el llibre està escrit utilitzant la parla d'aquella zona, de Ribera de l'Ebre. Fins i tot la pròpia autora diu al final del llibre això: el reflex dialectal que amb més bona voluntat que ciència intenta esbossar la novel·la té una font d'inspiració essencial. El parlar de la Palma d'Ebre, Ribera d'Ebre, Associació Cultural d'Espona del 2001, de la doctora en Filologia Catalana, Olga Cubells Bartolomé. És a dir, que sí que té una referència filològica en la qual basar-se, però és magnífic trobar-se amb tot el component dialectal, sobretot si coneixes gent d'aquella zona que té aquesta parla, quan llegeixes vas sentint la parla d'ells. És una novel·la molt recomanable.